no sé ni on estic. Ni on estic, sé. Sé que me caic. És que no tinc ni idea. Pa que així, pa allà, tot el dia, pa que així, pa allà. No sé. Algun puesto tindré que plegar? Ui, perdona. No passa res. A propòsit, és vostè per així? És que estic un poc perdut, per si me podies indicar i tal. No, hem tingut mala sort. Jo també estic buscant un puesto i estic un poc perdut. Estem apanyats, pues. Però, bo, independentment de tot, la teua cara me sona. A mi la teua també. Jo sóc Roald Amundsen, el primer home en arribar al Pol Sud. Caram, clar que me sona. Encantadíssim de conèixer. Jo sóc Tenzin Norgay, el primer Sherpa en coronar l'Everest. Ostres, tu tampoc et quedes curt, eh? Però bueno, dime, què estàs buscant? Res, pues, aquests llocs que ens agrada a tu i a mi descobrir, coronar, llocs curiosos de tot un poc. Pues crec que va ser el teu dia de sort, perquè vaig estar reunint informació, perquè jo també estic buscant puestos, i vas contactar amb l'equip de curiositats del GSA, que és un grup que té un grup de joves abanderat amb el meu nom. Caram, tant de bo tindré jo un grup de joves abanderat amb el meu nom, però, què és el que te van dir? Anem al que importa. Pues mira, crec que van dir als seus joves que reuniren unes curiositats, uns llocs curiosos on puguem anar i mira, m'han enviat 4 vídeos. Ostres, a veure, aguanta'm això i deixa'm veure. Sí. A veure, mira, el primer que tens així apuntat de Tom i de Castors, però i això com ho puc veure jo? Ahí va, amic! Estic en el carrer del... Molt bé, este carrer quin carrer és? Qui viu així en este carrer, Tomi? M'abuela i m'abuela. Molt bé, i on està este carrer? Prop de l'Ajuntament. Ah, està a proper del centre del poble, no? Sí, I per què se diu el carrer del Delme? perquè fa molts anys hi havia una casa que es deia Delme. Ah, i on estava la casa del Delme? Ah, sí. Era esta la casa del Delme? Sí, Però ara és una casa nova, veritat? sí. I per què se diu la casa del Delme? Què era el Delme? El 10% que pagaven les persones per a les seues collites. Ah, molt bé, era un impost que pagava la gent, no?, de les seues collites, el 10%, i a qui li pagava? A l'església. Ah, li pagava a l'església, molt bé. Entonces, el Delme de antes, que és on estava la casa del Delme, seria el que a dia d'avui és... L'agència tributària. Molt bé. A què vos ha paregut, Scouters? A que no ho sabíeu? Uau, però com acabes de fer això? Pues és la màgia de l'edició, amic. No te sulfures. Mare meua, porto un dia entre que estic així mig perdut, que de repent conec a Roald Amundsen, i damunt ara fa màgia, és que no entenc res. Però això vol dir que no t'ha agradat? És que no vols veure els demés llocs? Sí, home, clar, anem a veure més, per favor. El següent, així està, Maria Trull de Manada. Anem a veure-lo. Hola, soc Maria del Xemesí i assistic en el Col·legi Maristes al Xemesí on es reuneixen el Club Scout de Zahar. Però jo volia assenyalar la passarel·la que va ser construïda per a que els alumnes del col·legi pogueren vindre cada dia a peu, que va ser construïda amb l'aportació dels pares dels alumnes del col·legi. Per a mi també és un fet sentimental perquè va ser construïda per el meu abuelo, Rafael.
Ostres, que curiós, Damunt parlant del seu avi. A mi m'ha plegat, la veritat, m'ha plegat. A mi la veritat és que, a part de ser un puesto curiós i bonico, que tinga relació amb la seva família em va parecer impressionant. Bueno, ara que ja les coses que estan passant avui me pareixen un poc menys estranyes, que m'he acostumat al devenir dels aconteixements, anem a veure la llista esta, que és el que té per ací Raquel de Tropa. Anem a veure-lo, no? Anem a veure l'amic. Buscar y buscar y pensar y buscar cuál es la curiosidad más curiosa de la Cemenci, que si la laguna del Samadú, que si la chopera, que si los semáforos de las 4 esquinas. He llegado a la conclusión que el paso de cebra es el más curioso del Cemenci. Tiene aproximadamente 25 metros de largo. Imaginaros si es curioso que hemos salido hasta la televisión. Cuando llueve mucho se dice que el puente es el puente. Estos son las vías del aeropuerto. Y las vías del tren, pues es por donde pasa el tren. Mare meua! Este lloc té de tot! A que sí? És molt curiós. Sí, la veritat, estic desitjant veure el següent. A veure, sols queda un. El de Alejandro i Julia, de la Posta. De la Posta Amundsen. Així no és. Pot ser que este siga el meu preferit. Anem a veure-lo. El paisatge natural de la Chopera, destí de molts caminants. És molt típic del Algemesí perquè així el destí que n'hi ha quan vas a caminar és la Chopera. Pues quan arribes a la Chopera pues te fas un berenar, te vas a almorzar, te vas a fer una paella, uns paelleros. Avui ens endinsem a la Chopera. Anem a veure si trobem algun paisà que ens pugui explicar qui viu per ací i quins són els éssers que habiten. Hola, buenas. ¿Usted vive aquí? Sí, hola, muy buenas. Sí, esta es mi casa. ¿Es paisano? ¿Nos puedes enseñar de vuestra casa? Sí, claro. Bueno, como ven, como buen español estaba haciendo la típica siesta española aquí en mi complejo, La Chopera. Bueno, pues si quieren les puedo enseñar un poco mis instalaciones que uso en mi día a día como paisano de La Chopera. Según Wikipedia, el paraje alberga un ecosistema típico de ribera tanto por la flora como por la fauna. La vegetación predominante es la propia del bosque de ribera. Y bueno, creo que ya he dicho mucho texto por hoy. Bueno, este es el típico sitio donde se come, ya tú sabes comer, y esas vainas. Los platos más típicos de esta zona son la paella o arroz con cosas, las pechugas con nata bastante sabrosonas, y el puchero los días que más calor hace en verano. Por esta zona hay bastantes mesas y al fondo está el cremaor, palabra de origen valenciano donde se pueden hacer torraes. El chopo es el árbol más común en La Chopera, bueno, de ahí el nombre que vaya, como se tuvo que calentar la cabeza el máquina crack que se lo puso. La Chopera se encuentra en la zona más cercana a la desembocadura del río Magro o Riuse, como quieras llamarle. Su fauna diversa va desde gamusinos hasta gente que va a Maux. Bueno, paisano, ha sido un placer, muchas gracias. O claro que si al menos veo a alguna persona que aquí estoy más solo y perdido que la funda del mástil, por favor vengan a verme y gracias por venir. Adiós. Este sí que no me lo esperaba, la veritat. La veritat és que és molt bo, Bueno, què pareix si anem a buscar-los? ¿A buscar el qué? Estos dos que ens han enviat. Ah, clar, perfecte. A veure. Jo crec que... Ahorita son, pero sí. Jo crec que este està... Pero ahí, sí. Anem.